Marcel Bramona serà el candidat de Sumem la Roca, una nova formació que expliquen sorgeix amb la voluntat de poder solucionar mancances del municipi, com la falta d'un centre de dia i residència per gent gran o d'espais pels joves. També la millora de la transparència de l'Ajuntament i l'habitatge formen part dels seus eixos prioritaris de treball. Escoltar la gent, els problemes de la gent, el problema del dia a dia de la gent, sobretot de l'habitatge, activar aquests projectes de pisos socials per joves, que ara des de fa molts anys que no s'ha fet, agafar les subvencions corresponents, que hi ha subvencions justament en polítiques d'habitatge, que no s'han demanat mai, i tirar-les endavant. Ja fa unes setmanes el partit va presentar públicament la seva candidatura al Centre Cultural de la Roca. Un equip, expliquen, format per gent diversa que es defineix de centre-esquerra i social. Durant les properes setmanes, Sumem la Roca presentarà les seves propostes amb actes que faran els tres nuclis del municipi. Són gent del poble, ni expolítics, ni gent que ha estat mai en una llista. Són gent que estima el poble, de gent dels diversos nuclis, que som 10 nuclis, i hi ha bastant gent referenciada, i ens hem unit realment per poder canviar les coses del poble. Hi ha carters, hi ha pagesos, hi ha empresaris, hi ha mica de tot. Marcel Bramona treballa en una empresa vinculada a la pirotècnia. Té 49 anys i des de sempre ha viscut a la Roca.